Bona tarda, benvinguts a l'Institut de Suïts Catalans per la presentació d'aquest llibre La catalanofonia, una comunitat del segle XXI, la recerca de la normalitat lingüística, que és una boníssima definició del que ens passa respecte a la llengua als països catalans. Encara estem a aquestes alçades del segle XXI a la recerca de la normalitat lingüística, unes regions més que les altres, però Déu-n'hi-do. Miquel Àngel Pradilla, que és membre de l'Institut i que des de fa alguns anys eh, dirigeix l'enquesta que fa el Cruscat, l'enquesta sociolingüística per veure quina és la situació del català eh, a tots els països catalans, segurament és el, el personatge més eh, adequat per haver fet aquest llibre, perquè té la informació d'uns quants anys de, de, treballada des del de Cruscat, i a més no només les dades brutes sinó el treball que els que heu llegit el llibre o els que esteu a punt de llegir-lo el veureu jo seré molt breu penso que el que han de dir les coses són els lingüistes però sí que haig de fer un comentari que potser no és adient eh? La... Ja sé que la catalanofonia és un terme ben, ben adient, ben adequat, perquè doncs, eh, bueno, tenim la francofonia aquí al costat mateix, però jo diria que per l'origen no s'hi ajusta massa, perquè la francofonia, a part de França, Bèlgica i Suïssa, agrupa antigues colònies franceses, que segurament pel nombre d'habitants són més importants que no pas la metròpoli actual. Franceses, belgues, suïsses, no. Mentre que la catalanofonia agrupa, si deixem de banda l'Alguer, territoris que han tingut el català gairebé des de bon començament com a llengua pròpia. I no sé si això pot deformar una mica la percepció. Tot i així, s'entén perfectament. No? És un terme dient però per la similitud amb la francofonia, que vol dir una altra cosa. Eh? Quan, quan hi ha reunions a París dels països francòfons, doncs el color que predomina és el negre. I no, no tinc res contra, naturalment, aquest color, però vull dir que, que diferencia força una situació de l'altra. Però això no és el, el motiu de la presentació del llibre, això és només un, un comentari al marge sobre el, el títol aquest, que d'altra banda doncs, em sembla interessant, i penso que eh, hi ha altres persones que poden dir la seva. El primer serà l'Isidor Marí, membre de l'Institut i antic president de la Sessió Filològica. Endavant, Isidor. Moltes gràcies, il·lustríssim president, honorable conseller, amic Miquel Àngel, senyores i senyors. A l'hora de comentar aquest llibre del professor Pradilla, davant d'uns representants tan qualificats de les nostres primeres institucions acadèmiques i polítiques, tinc el convenciment que no assistim tan sols a un acte relativament significatiu, sinó que la importància de l'obra, de l'autor i del procés que viu la comunitat de llengua catalana ens obliguen a assumir la proposta plasmada en aquest treball com una responsabilitat col·lectiva d'una transcendència indefugible. En efecte, l'estudi de Miquel Àngel Predilla aborda un tema candent, la llarga recerca de normalitat de la nostra comunitat lingüística, diguem-ne catalanofonia o països catalans, com se n'havia dit eh, fins que es va convertir una mica en una espècie de tabú. Tracta de la pugna per aconseguir un estatus equitatiu entre les comunitats lingüístiques europees. I crec que entre els presents no cal argumentar quin és el paper central de la llengua en la cohesió, el dinamisme creatiu i la projecció internacional de la nostra societat. La primera part del llibre analitza precisament el concepte, a voltes controvertit, de comunitat lingüística i subratlla amb encert que la unitat de la nostra comunitat per damunt de qualsevol altre factor ve determinada per la continuïtat territorial i històrica de la nostra intercomunicació col·lectiva basada en un mateix codi lingüístic. Un fet innegable malgrat totes les adversitats. I és just que en el lloc on ens trobem avui subratllem també que en bona part aquesta fecunda intercomunicació ha estat possible gràcies a l'encert global de l'Institut d'Estudis Catalans en l'establiment i l'actualització d'un codi lingüístic ponderadament unitari i respectuós amb la variació geogràfica i funcional o estilística. Però, com ens recorda Miquel Àngel Pradilla en el segon apartat de l'obra, aquesta continuïtat de comunicació i la consolidació satisfactòria de la varietat comuna de la nostra llengua depenen de la plenitud dels usos públics i de la intervenció de les polítiques públiques sobre aquests usos. I com podríem ignorar-ho, quan veiem els efectes del desconeixement i el desús del català a l'administració de justícia o a les forces estatals de seguretat i quan hem comprovat les desatencions originades per l'absència en algunes zones del requisit de conèixer la llengua oficial pròpia a les administracions locals i als mateixos sistemes públics de salut. Com podríem ignorar-ho quan hem vist mutilar arbitràriament la recepció general dels pocs mitjans de comunicació públics en la nostra llengua, malgrat les possibilitats tècniques d'arribar a un intercanvi televisiu complet i malgrat els centenars de milers de signatures presentades a les Corts Espanyoles per iniciativa popular en suport d'aquesta demanda d'elemental pluralisme democràtic. És evident la importància d'estendre l'ús social del català en tots els àmbits, des dels més generals, com el món de l'empresa i el treball, o l'oferta cultural i mediàtica, fins als més immediats i tanmateix essencials de les converses particulars. I en aquest procés remarca, predilla, la imprescindible complementarietat entre les polítiques públiques que actuen de dalt a baix i les mobilitzacions socials que impulsen les transformacions de baix a dalt. Prou sabem, però, que en alguns dels territoris els poders públics han exercit el que predilla, gràficament, ha denominat una contraplanificació lingüística. En el tercer capítol del llibre s'analitza específicament un dels camps en què el contrast entre les polítiques públiques resulta ben il·lustratiu, la planificació lingüística a l'educació. Qualsevol persona que vulgui avaluar honestament els resultats dels models educatius, tant en la consecució de la competència plurilingüe intercultural que preconitza la, la Unió Europea, com en la construcció de la convivència i la cohesió social pot trobar elements de judici valuosos en la comparació del model de conjunció centrat en el català que se segueix a Catalunya amb el de doble línia privilegiant el castellà que segueix el govern valencià o amb el desconcert de la política educativa de les Balears per la pretensió d'implantar precipitadament i per força un trilingüisme fictici que sols volia arraconar la llengua oficial pròpia. En aquestes circumstàncies, quin és l'entitat real de la nostra comunitat, de la catalanofonia? Qui constitueix avui la nostra comunitat lingüística? I com evoluciona? En el quart capítol, Pradilla resumeix i avalua les profundes transformacions demogràfiques que hem viscut en les darreres dècades, amb nous reptes per al futur de la llengua, però amb evidències positives que cal potenciar. El català es manté com una llengua atractiva que és adoptada per un nombre important de persones que tenien una altra llengua inicial. Val la pena saber enmig de les adversitats que hem descrit, la nostra societat ha sabut respondre al repte d'incorporar nombrosos nouvinguts al coneixement i a l'ús del català. Però cal millorar-ho. El darrer partat del llibre que presentem resumeix molt millor que no he fet jo amb aquestes poques paraules el contingut i el sentit del treball. En aquest punt, com en el conjunt de l'estudi, es manifesta clarament la idoneïtat del professor Miquel Àngel Pradilla per fer aquesta síntesi de l'estat de la nostra comunitat lingüística i de la seva projecció cap al futur. Miquel Àngel Pradilla, natural del nord valencià, professor de la Universitat Rovira i Virgili, especialista en fonologia, variació lingüística i sociolingüística, membre de la secció filològica des del 2005 i director, com es deia, de la xarxa de recerca Cruscat des del 1909, era, sens dubte, la persona indicada per proporcionar aquesta perspectiva global, crítica i ben fonamentada. Però, com deia al començament, aquest no és tan sols un estudi ben estructurat i ben resolt, la transcendència innegable del tema en el moment crucial que vivim confereix a l'obra un significat molt especial perquè el futur de la catalanofonia és una qüestió candent i no tan sols per a nosaltres. No en va la trajectòria de la nostra societat mereix i ha captat l'atenció internacional perquè, a part d'altres dimensions polítiques del procés que posen a prova la solidesa dels principis democràtics, el futur de la llengua catalana és la prova de la credibilitat del respecte equitatiu de la diversitat lingüística que proclamen les institucions europees. Aquest és, per tant, un treball que mereix ressò intern i extern, un ressò que ja ha començat a aconseguir i que ha de transcendir els cercles merament acadèmics per esdevenir una peça clau del projecte col·lectiu que ha emprès la nostra comunitat. El professor Josep Gifreu, company també de la secció filològica, ho destacava a l'hora de presentar aquest llibre a la Universitat Rovira i Virgili. Assistim a una ofensiva general contra la recuperació de la llengua catalana, davant de la qual les institucions de l'Estat no tan sols no s'hi oposen, com seria el seu deure, sinó que hi contribueixen activament, malgrat les reconvencions reiterades del Comitè de Ministres del Consell d'Europa a l'hora d'avaluar l'aplicació de la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries. I val a dir que el mateix fet de considerar el català una llengua regional o minoritària ja és prou inexacte, injust i absurd. Però és així perquè el mateix reconeixement equitatiu de la nostra llengua a les institucions europees i internacionals es veu contínuament interferit per les obstruccions dels representants estatals. Tot això, com deia Gifreu recollint els postulats de Predilla, reclama una estratègia global i conjunta de reafirmació de tota la comunitat lingüística, que lògicament han d'encapçalar les primeres institucions polítiques i acadèmiques prenent la iniciativa que els correspon, de dalt a baix, en la certesa que comptaran amb el suport i la mobilització de tota la societat de baix a dalt. El moment actual és decisiu, i els canvis polítics que s'entreveuen al llarg d'aquest any previsiblement han de propiciar la màxima coordinació entre tots els territoris. El llibre de Miquel Àngel Pradilla arriba, per tant, en una conjuntura idònia. Ens expoa detalladament on som i d'on venim, i ens suggereix clarament quin és el camí de la plena recuperació. Tenim el camí tenim un subjecte col·lectiu definit, una comunitat lingüística, i tenim la capacitat d'arribar junts al lloc que ens correspon entre les llengües d'Europa i del món. Com que no dubtem que les nostres primeres institucions acadèmiques i polítiques comparteixen la voluntat de guanyar aquest futur d'igualtat que tenim a l'abast, podem assegurar que la veu de la catalanofonia deixarà aviat de ser ignorada o silenciada i es farà sentir per tot com es mereix. Gràcies, doncs, a Miquel Àngel Pradilla i gràcies a tots els que ho fareu possible. Gràcies, president Marí. Té ara eh, la paraula a l'autor del llibre. Miquel Àngel Pradilla, endavant. Bé, eh, molt bona tarda a tothom. Bé, en primer lloc, deixeu-me dir-vos que, que em sento molt ben acompanyat a, a la taula. Eh, conseller, eh, moltes gràcies per haver volgut participar en la presentació d'aquest llibre. Sé que deu ser molt complicat eh, satisfer les peticions de múltiples que deveu tenir, però això encara, encara ho agraeixo més. Mm, president, eh, Joan Domènech Rost, també moltes gràcies per acollir-nos en aquesta casa, que també és la meua, i també per haver publicat aquest llibre en el marc de les edicions de, de l'Institut d'Estudis Catalans, cosa que em satisfà extraordinàriament. En la qüestió de la publicació, eh, encara faltaria una persona aquí a la taula, eh, un representant de la Diputació de Tarragona, vull dir, vull deixar constància que eh, aquest treball s'ha fet eh, amb el suport econòmic de la beca Manuel de Montoliu de la Diputació de, de Tarragona, que també m'ha facilitat eh, extraordinàriament eh les coses. I, i finalment, eh Isidor Marí, Isidor, eh gratitud eterna, eh gratitud eterna per moltes coses, per moltes coses, per, per haver acceptat de prologar el meu llibre, per haver-me acompanyat avui aquí en la presentació, per haver-me fet aquesta valoració eh tan positiva que que de vegades eh, em produeix un cert rubor, deixeu-me dir-ho. I segurament, sobretot, eh perquè m'has ajudat a créixer intel·lectualment en el món de la sociolingüística, no tant en la docència directa, que també en determinades ocasions, com, com en la lectura de, de la teua obra sociolingüística, que per mi ha estat un referent permanent en la, la meva formació. Bé, eh, estic, per tant, molt ben acompanyat a la, a la taula i, i, per descomptat, estic també molt ben acompanyat a la sala. Eh, moltes gràcies per la vostra assistència. Sí. He, de, he de fer un, un, un speech promocional local. Aquí hi ha, hi ha molta gent d'allò que en diem la tribu rossellana parafrasejant aquell llibre, aquell llibre, la tribu valenciana, que en el seu moment eh, vaig fer. Eh, també els agraeixo moltíssim que, que, que m'hagin acompanyat. Bé, eh, la catalanofonia, eh, una comunitat del segle XXI a la recerca de la normalitat lingüística. Un subtítol que gairebé eximeix de la lectura del llibre. Soc molt aficionat a fer subtítols llargs, molt matisats, i en aquesta ocasió el que, el que matisa el títol són tres grans conceptes, que serien la comunitat, la normalitat i la contemporaneïtat del segle, segle XXI la comunitat, no? la, la catalanofonia com a, com a objecte, eh, com a subjecte, en definitiva, col·lectiu d'anàlisi. Una nomenclatura que, que no és innocent, eh, que ens remet a un col·lectiu on el lligam fonamental és la llengua. Fem-ho fem -ho senzill. On el lligam fonamental és la llengua. Eh, talment com, com la francofonia, com la lusofonia, fins i tot la hispanofonia, però amb, amb, amb matisos diferents que cal ben bé eh, definir. Eh, es proposa, eh, efectivament, una reflexió sobre un concepte complicat, eh? el concepte de comunitat lingüística, els que fan sociolingüistes experts que hi ha aquí, que també n'hi ha, saben perfectament que és un concepte molt controvertit. Mm, els que em coneixen saben que eh, la reflexió sobre la comunitat, en definitiva, m'ha acompanyat, jo diria que gairebé eh, de manera obsessiva al llarg de la meva vida. És una re reflexió que comença des de la meva adolescència, a l'epicentre de, de l'àmbit lingüístic, en un nord valencià vinculat de manera molt estreta amb, amb el sud català, amb les terres de l'Ebre, terres amb les que compartim la, la varietat geogràfica, eh, la varietat tortosina eh, de la llengua catalana. I no cal que els diga que compartir les isoglosses lingüístiques, eh, en definitiva, és un indicador infal·lible diàfan que eh, hem portat una vida, una vida en comú, més enllà de les adscripcions administratives. És una reflexió, la de la unitat de la llengua, que sorgeix en detectar la dissonància evident no? entre eh, l'argument de l'autoritat a l'hora de, de dictaminar-la, allò que en diem la prioritat discursiva del científic, del lingüista, eh, en allò que, que li compet, i la negació tossuda, d'altra banda, des d'un de àmbit sociopolític eh, durant molt de temps eh, clarament majoritari. Bé, la, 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 la catalanofonia, dit curt, és eh, d'haver una proposta eh, que vol contribuir a, a assolir una entesa eh, de totes les parts a partir d'una definició de la comunitat lingüística hm, centrada en criteris interaccionals, en criteris comunicatius. És una mena de comunitat comunicativa que ha d'atendre les necessitats, si més no culturals, més enllà de plantejaments identitaris, més enllà de plantejaments eh, polítics, absolutament legítics des de l'àmbit individual, però que eh, ens fan més nosa que servei quan adquireixen dimensions col·lectives. Soc del parer en aquesta reflexió sobre la comunitat lingüística que els criteris simbòlics o actitudinals eh, en, la en la conformació d'aquesta comunitat han de cedir protagonisme als criteris, sobretot comunicatius, d'interacció entre els parlants. Per tant, catalanofonia, primer concepte, segon concepte, la normalitat. La normalitat és un concepte, és un concepte polisèmic, és un concepte que cal definir-lo, no és un concepte, diguem-ne, denotatiu, no? com exigeixen els llenguatges d'especialitat. Què entenc jo per la normalitat lingüística? Quina és la meva normalitat? Doncs bé, la meva normalitat visualitza Eh, en un context eh, sociolingüístic de funcionalitat plena, això és fonamental, funcionalitat plena per a la llengua catalana, eh, visualitza una preeminència, que no una exclusivitat, eh, de la llengua històrica en la comunicació formal, en les comunicacions eh, institucionalitzades i també, i sobretot, en les relacions eh, intergrupals, en les relacions vinculades a la, a la privacitat, aquestes sí. I aquí entra una mica el tercer concepte, aquesta contemporaneïtat. Una contemporaneïtat que ens ha situat en un entorn multilingüe, eh, amb una forta pressió sobre la llengua catalana, eh, una llengua que ha d'assolir l'estatus de llengua de cohesió social. Un objectiu irrenunciable al qual no s'hi arribarà eh, des de la legislació, només. Només hi arribarà si som capaços de propiciar una consciència social majoritària al voltant d'unes normes d'ús lingüístic que ara mateix no en són tan favorables com voldríem. Què hi trobaran al llibre? Què hi trobaran el llibre? Efectivament, descansa sobre una estructura acadèmica. Té dues parts, comentava l'Isidor, que donen llum a, a els tres àmbits en què habitualment es defineix un procés de, de política i planificació lingüística. Sempre hi ha, solen haver tres parts. Una és la, la definició dels antecedents causals, l'altra és la intervenció i el tercer seria l'avaluació. La primera part del llibre, sobretot, se centra en la intervenció, la intervenció que hi ha hagut sobre la llengua en els tres territoris, els grans territoris eh, catalanòfons de, de l'estat espanyol, sobretot, però no només. Per tant, la intervenció tot fent referència als antecedents causals que l'han motivada, i la segona part eh, se centra sobretot en l'avaluació, en les dades, en l'estat de l'ecosistema lingüístic. Eh, soc plenament conscient que de vegades l'avaluació eh, s'ha de fer més enllà de la interpretació d'aquestes dades perquè hi ha tota una sèrie de variables, les demogràfiques, per exemple, que funcionen d'una altra manera. Intento explicar-ho eh, d'aquesta manera. Bé, eh, la primera part. La primera part eh, té tres centres d'atenció, que són els tres centres d'atenció clàssics de la planificació lingüística. La planificació formal, la planificació funcional i la planificació de l'adquisició eh, de la llengua. Per tant, hi trobaran, d'una banda, reflexions sobre la norma i l'estandardització que se'n deriva, de l'altra, tindran eh, una mica aquest itinerari que hi ha hagut en la intervenció sobre els usos, la planificació funcional, i finalment hm, hi haurà un apartat dedicat a la creació de nous usuaris per a la llengua, que és l'apartat de la planificació de l'adquisició. He pensat que en un moment d'especial conflictivitat com el que està patint el món de l'ensenyament era absolutament oportú i convenient dedicar-hi eh, un tractament eh, específic. La segona part, en canvi, ens proporcionarà les grans magnituds sociolingüístiques en què es mou aquesta catalanofonia. Aquí el que he fet és una actualització de les informacions que en el seu moment es van llegar tota una sèrie d'enquestes, les enquestes EUL, enquestes d'usos lingüístics de la població que es van fer eh, als anys 2003-2004. Ho he actualitzat amb les dades que ens han arribat, per exemple, a les illes de l'enquesta modular de 2010 o també les del CIES valencià, el Servei d'Investigacions i Estudis Sociolingüístics Valencià, de Valencià del, també del 2010. En el cas de Catalunya eh, he treballat amb les dades del baròmetre de la comunicació de, de 2011 eh, i estan diguem-ho així endarrerides en el moment en què eh, apareixen el 2014 les dades despullades de l'enquesta d'usos lingüístics de 2013 eh, que ara a dos, van sortir el 2014 eh, i a 2015 sortirà l'anàlisi fina, exhaustiva, d'aquestes dades. Ves el que passa quan els llibres tenen processos d'edició. De qualsevol manera he de dir que, que no hi ha canvis substancials eh, més enllà de les xifres, en definitiva, més enllà de les xifres concretes, les tendències detectades són essencialment les mateixes que jo explico aquí. Algunes qüestions a destacar. Bé, la planificació formal, la planificació formal, aquí el tema estrella és, eh, i això és especialment important de dir aquí en aquesta casa, és el qüestionament, no? És el qüestionament contemporani d'allò que en diem la codificació monocèntrica de la llengua catalana, que vol dir la, el qüestionament de la gestió des d'un centre codificador, com ha estat històricament eh, l'Institut eh, d'Estudis Catalans. Això ens ha eh, situat en un estadi de desorientació que comença a prendre forma l'any 1997 amb la creació de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, però sobretot a partir del 2006, quan aquesta acadèmia ja comença a prescriure amb tota una sèrie d'obres. Eh, és una nova dinàmica d'autonomització del control de la norma que eh, semblava que avançava amb aquella eh, Acadèmia Aragonesa del Català que venia de la mà de la llei de llengües de 2009, una llei de llengües no nada, en definitiva, perquè a 2011, amb el canvi de, de lideratge polític, doncs va produir una derogació el 2013 que ens ha amenaçat amb una acadèmia eh, de la llengua aragonesa que ha de gestionar eh, allò de la pau i de la papip, eh, que no sabem ben bé eh, si són la mateixa llengua i si són de llengües diferents, si la pau és català eh, o no és català. És aquesta cerimònia de la confusió permanent en què ens instal·len eh, determinats sectors eh, sociopolítics, socioideològics, eh, en definitiva. Bé, el cas valencià l'he presentat, com ho he fet ja tradicionalment en els meus llibres, com un cas que ha evolucionat, que ha passat del secessionisme rupturista, no? d'aquell model que mm, qüestionava l'afiliació social, que qüestionava la catalanitat filogenètica de la varietat valenciana, això s'ha deixat conjunturalment al marge i hem passat ara així, a una nova estratègia que no qüestiona eh, el dia sistema però que ens situa en un aïllacionisme a la gallega, un aïllacionisme referencial. Participa, eh, no, no, no qüestiona el dia sistema però no en participa del dia sistema. És una proposta blindada legislativament sota una dinàmica ideològica que obstaculitza una qüestió per a mi transcendent que és el funcionament unitari del Codi el funcionament unitari del Codi avui en l'àmbit de la planificació formal és un dels nostres reptes i eh, quan dic unitari estic dient unitat en la diversitat eh? unitat en la diversitat però aquí tenim certament un, un tema a, a no perdre de vista eh, m'ha interessat moltíssim aprofundir en aquesta qüestió perquè justament lliga moltíssim amb allò de, de, de la comunitat lingüística que estem parlant eh? aquests criteris identitaris o aquests criteris eh, de tipus comunicatiu a l'hora de definir-la. Això quan ho posem damunt de les varietats formals, de les varietats estàndard, i per tant amb la norma al darrere, veiem que es produeix un, un, una, una dualitat de possibilitats. Poden haver models formals, eh, diguem-ne, demarcatius, eh, amb forta càrrega identitària, amb moltíssima variació geogràfica, o models més centrats en allò que se'n diu l'eficàcia comunicativa. És clar, en una comunitat lingüística eh, administrativa en escapçada com la nostra, amb una comunicació molt poc fluïda entre les parts, fixeu-vos que, que eh, aquests dos criteris necessàriament s'han d'intentar equilibrar, equilibrar. Hi ha d'haver identificació de l'usuari amb el model, però paral·lelament hem de ser capaços de crear un sistema de connotacions mh, eh, compartit en tot l'àmbit lingüístic. Altrament, tingueu-ho ben present, altrament, crearem un artefacte comunicatiu que grinyolarà per tot arreu. Aquí hi ha, eh, per tant, un problema que de vegades no, eh, no el veiem i passem una mica per damunt, però hi és, i crec que, que el, el capítol el descriu. Planificació formal, planificació funcional, no? les, les, dinàmiques, les dinàmiques ideològiques conflictives, mm, això que dèiem abans, l'acció planificadora des de dalt, des de l'administració, des del govern, des del poder, o la planificació lingüística, l'acció lingüística des de baix, des de la societat civil, poden anar de bracet, però pot passar perfectament que hi hagi una oposició frontal eh, entre una i l'altre, en, eh, en espais de, amb espais de conflictivitat eh, ben definits. Segurament, eh, un dels capítols on això es veu més clarament és, és el referit eh, Isidor, el de les Illes Balears. Les Illes Balears, fins l'any 1999, va haver un lideratge monocolor, mmm, Aliança Popular, després Partit Popular, i a partir de l'any 1999, amb la llengua com a ariet, eh, com a element central o, o element molt important d'un debat mmm, molt conflictivitzat, Uh, aquesta, uh, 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 això ha propiciat, en definitiva, una alternança cada legislatura. Una alternança cada legislatura. Bé, els lideratges, en definitiva, el que fan és canviar uh, l'expectativa de futur de la llengua, l'horitzó de funcionalitat. I així ha estat, i es veu a través del repàs de la, de la legislació que es va generant eh, com eh, la importància fonamental no?, de la gestió lingüística eh, des de l'administració com també es veu la importància fonamental de la pressió social eh, quan, veu, eh, quan es veu interpel·lada amb unes normatives que no la satisfan. Bé, és un exemple, eh, podríem fer el valencià també amb allò de la infraplanificació lingüística fins l'any 1995 i la contraplanificació lingüística a partir de l'any 1995. És a dir, grans proclames, dit curt, eh, grans proclames, adhesions emocionals a la llengua, però comportaments, en el millor dels casos, indolents quan no clarament hostils. Bé, és una mica això el que intenta descriure aquest llibre. La, la planificació de l'adquisició, l'adquisició lingüística, el món de l'ensenyament, aquí el que ha fet és una crònica glotopolítica d'una involució, d'una claríssima involució, que té en la sentència eh, de 2010 del Tribunal Constitucional eh, els recursos d'inconstitucionalitat contra les prerrogatives lingüístiques de l'Estatut Renovat de, de 2006, té una fita clau una fita clau que ens situa en un, en un nou paradigma jurídic, amb una jurisprudència nova i no precisament eh, favorable eh, a la llengua catalana. Això d'una banda, de l'altra tenim el canvi legislatiu, eh, la llei verd, en definitiva, la LOMCE, que a hores d'ara em sembla que no es deu escapar a ningú, que és un torpede en plena línia de flotació del model de conjunció lingüística eh, a Catalunya. Un model, d'altra banda, ho comentava l'Esidor, eh, lloat internacionalment, i eh amb, eh, amb, una, eh, amb, uns, amb una avaluació sobre, sobre les competències eh, que produeix absolutament eh, impecable. Bé, eh, a la vora d'això ens presenten una sèrie de, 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 de models pretesament multilingües, pretesament equitatius, però que descansen sobre una realitat sociolingüística absolutament desequilibrada és una trampa que hem de ser capaços de, de, de desenmascarar eh, perquè la nostra, llengua, la nostra llengua malauradament el que necessita eh, són elements eh, encara de correcció de situacions eh, d'anormalitat històrica bé, la, la, la segona part del llibre no us ho explicaré poden respirar, tranquils no els ho explicaré. Ho farem, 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 una mica aquella tàctica editorial, no? d'oferir-los un tastet perquè, per veure si desperto la, la seva curiositat. La segona part és la que, en definitiva, eh, hi podran trobar una anàlisi sobre aspectes estructurals importants de, de la llengua. Eh, aspectes que ens han de permetre poder parlar amb, amb coneixement de causa o participar en aquest debat, sempre cíclic, a, a que hi som tan aficionats no? del, del futur del català, Eh, però el que faig bàsicament és centrar l'atenció en, en les parets mestres eh, d'un edifici, en aquest cas la llengua. Eh, per tant, trobar informacions sobre com funciona la relació entre la llengua inicial i la llengua d'identificació, eh, la transmissió lingüística intergeneracional, la llengua dels joves, que són els, els parlants del demà, el, com les competències no acaben de tenir una plasmació clara en els usos, eh, etcètera. I arribat en aquest punt, eh, jo crec que és el moment de, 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 de retre eh, gratitud a dues persones eh, que m'han acompanyat en, en aquest món de la lingüística i eh, en què jo m'hi he incorporat eh, tardanament. No? En aquest sentit, jo eh, vull donar les gràcies més sentides a en Joaquim Torres, que el tenim allà, en Joaquim Torres ha estat, és el demolingüista, eh? no, és, no és demolingüista, és el demolingüista. Ell m'ha ensenyat moltíssimes coses, hem treballat junts, hem publicat coses plegats. En aquesta ocasió he aprofitat les dades d'aquell treball que vam fer sobre llengua i joves. Eh, moltes gràcies, Joaquim. I també eh, he d'agrair eh, el treball de Nacho Sorolla, que no sé si és. Nacho Sorolla és la persona que treballa amb mi a la xarxa Cruscat, és el tècnic de la xarxa Cruscat, m'ha inundat de dades i a més a més m'ha ajudat a, a visualitzar-les amb gràfics de color. Eh, és un, jo ara ja diria que no és un sociòleg emergent, jo diria que és un sociòleg brillant amb una producció al darrere importantíssima que a mi m'ha fet eh, molt, molt de servei. I acabo una mica amb aquesta diagnosi. Eh, amb aquesta diagnosi jo crec que, que el llibre aporta elements per a diagnosticar eh, per a diagnosticar una mica aquest estat de la llengua, la vitalitat i, i el seu ús. I en aquest sentit jo he de dir que, que les dades ens, ens, ens diuen que la nostra comunitat lingüística, aquesta catalanofonia, presenta un conjunt de situacions ben matisades. Ben matisades. Eh, i podem trobar regions eh, on les expectatives de normalitat lingüística són raonables, són justificades, dic expectatives de normalitat, eh, que no situacions de normalitat encara, expectatives de normalitat raonables, com poden ser Catalunya i Andorra, especialment, a la vora d'unes altres regions amb indicadors sociolingüístics extraordinàriament deficitaris, amb traces sinistres d'interrupció de la transmissió lingüística intergeneracional, és a dir, processos de substitució lingüística en marxa, com són l'Alguer, com és la, la Catalunya del Nord. I al vell mig d'aquests dos grups hi ha tres territoris, les Illes Balears, el País Valencià i, i la Franja, on la llengua en aquests moments eh, pateix de manera especial els embats d'una administració que no només no ha apostat decididament per la rehabilitació de la llengua, sinó que està potenciant mesures eh, que a mitjà termini poden alterar eh, greument la, la funcionalitat comunicativa del català, de la llengua catalana en el seu ecosistema històric. Així i tot, la llengua catalana va fent el seu camí cap a la normalitat o cap a la substitució en determinats llocs. Un camí lent, en el millor dels casos, i tortuós en bona part de, del domini lingüístic. Deixeu-me dir que en l'apartat de les fortaleses presenta una demografia important, una demografia important que la consolida com una llengua mitjana situada entre les 100 primeres llengües del món. Deia deia el Pep Guardiola aquests dies que es podia parlar en aquestes mil llengües que hi ha al món. De llengües n'hi ha 6.000 pel cap baix al món, la llengua catalana es, trobem a, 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 es troba en aquest rànquing de les 100 primeres llengües parlades al món. Per tant, insistim en aquesta qüestió de, de, de llengua mitjana. Mm, és un, ha tingut també, ho hem de destacar, un increment sostingut del nombre de persones que declaren conèixer-la. Un coneixement així, això sí, força desequilibrat, segons les habilitats, no és el mateix entendre, que parlar, que llegir i que escriure la llengua i també desequilibrat segons els territoris, com, com ja he avançat. No? Aquest coneixement no se substancia sempre, sempre en un ús eh, efectiu, en un ús habitual, però sí que hem de dir que es manté força estable en el col·lectiu, d'autòctons. Es manté, manté força estable eh, en el col·lectiu d'autòctons i aquesta és una línia que també no podem perdre eh, de vista. Bé, relativament a l'apartat de les febleses eh, destaca sobremanera, sobremanera eh, la dificultat eh, de treure coneixedors de la llengua cap a un ús cap a un ús efectiu. Un dèficit, eh, deixeu-me dir-ho clarament, que entorpeix, entorpeix eh, eh, l'adopció entre el col·lectiu de nouvinguts eh, d'aquesta llengua. I, per tant, aquest dèficit hem de ser capaços de, de resoldre perquè eh, el nostre gran repte, com he dit, és fer del català la llengua de cohesió eh, social. Bé, tenim reptes, eh, tenim un llarg eh, camí a recórrer, l'hem de fer tots plegats i, i, i jo diria que l'hem de fer més que amb il·lusió, l'hem de fer amb, amb determinació. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel Àngel. Tens la paraula, conseller. Endavant. Bé, moltes gràcies. Avui probablement és més òbvi que mai que hauria de dir allò de dites les coses que s'han dit, no cal afegir res més, perquè em penso que eh, el que s'ha expressat per part de l'Isidor i per part del Miquel Àngel eh, és d'una precisió extraordinària i molt, molt útil i molt, i molt interessant. Bé, jo el que voldria és, de tota manera, afegir eh, breument eh, algun comentari. El primer és sobre el llibre. El llibre és un llibre molt important, molt interessant, ja s'ha dit, però vull reiterar-ho, molt valuós i molt oportú, i molt oportú. I crec que si hagués de sintetitzar tots aquests elements, de, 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 tots aquests judicis positius sobre el llibre, girarien a l'entorn de, de dues idees i una consideració més política. Les idees tenen que veure amb la magnífica teoria general que construeix. El català ha tingut la sort de tenir en els últims 100 anys aportacions de teoria molt notables que han fet possible justament eh, que tinguéssim consciència de, dins de la normalitat, quin era el paràmetre en el que ens, la llengua s'havia de bellugar. Bé, penso que el català necessita teoria i aquest és un llibre que justament recollint moltes de les dades que el país té a disposició doncs construeix, reforça, forteix eh, la teoria general sobre l'estat i la situació del català. Crec que des d'aquest punt de vista és un llibre que porta una mirada teòrica positiva amb la línia de la millor acadèmia. Jo dic sovint que una llengua funciona si es combina bé el triangle virtuós, que té a veure amb l'acadèmia, que té a veure amb allò que ve des de baix, que tu, tu cites molt sovint, i si aquest triangle acaba tenint en un dels vèrtexs doncs l'altre element fonamental que són polítiques públiques adients. Si aquestes tres coses funcionen, si aquest triangle virtuós funciona, al final la llengua es desplega. Bé, penso que el llibre justament planteja molts elements de reflexió per cadascun dels tres àmbits. Des del punt de vista acadèmic, posa en relleu alguns dels elements doncs, que ara en citaré alguns que, que, que està bé refundar, reformular. Posa en relleu la importància de la iniciativa civil, cívica, de la voluntat de les persones que viuen en, en la comunitat i posa en relleu la necessitat de polítiques públiques oportunes i com això es combina en el conjunt del domini lingüístic. Fa una segona cosa que a mi em sembla que encara és més necessària, oportuna i valuosa, que és una mirada integral sobre el conjunt del domini. I aquestes mirades integrals no les tenim, no les tenim massa ben construïdes. Jo, com a conseller, vaig de tant en tant aquí, vaig allà, vaig i la gent et demana, i et pregunta, i et proposa. Però una mirada tan global com la que hi ha en aquest llibre no la tenim construïda. I no la tenim construïda perquè crec que aquest és un dels dèficits del model autonòmic, polític autonòmic amb el que hem viscut, que era un model que ha configurat una doble, una doble línia d'activisme cultural i lingüístic fins i tot. El de sí, som la mateixa cosa, tenim la mateixa llengua, l'hem de treballar plegats, però també, atenció, respecte, Cadascú té el seu entorn d'autoritats, social, cívic, no, no emboliquem la troca innecessàriament. Jo crec que en termes generals això s'ha anat produint en el context del que n'hi hem dit eh, l'Espanya autonòmica. Eh? I això finalment eh, pren forma definitiva a la inversa, és a dir, expressant el que significa en termes reals a partir certament de l'Estatut, de la crítica a l'Estatut del 2010. Aquests últims quatre anys, la directora general i jo, ens els hem passat eh, discutint entre nosaltres, amb el bon sentit de la paraula, amb els termes que ara us estic dient. Consciència de que no n'hi havia prou a nos en l'entorn estrictament català, plena consciència, hem discutit pràcticament cada dilluns durant els últims tres o quatre anys, però també plena certesa de que no teníem fabricats els instruments de vincle i de relació amb el reste de la comunitat. No els teníem fabricats i quan els havíem de fabricar ens trobàvem amb simetries de tota naturalesa, asimetries de tota naturalesa. Recordeu que fa només tres anys teníem un institut Ramon Llull que de tot d'una va desaparèixer, era un lloc on va desaparèixer, tingueu present que pràcticament, eh, excepte en aquells llocs on des d'institucions catalanes convidem a institucions o valencianes o, o, o illenques o, o de la Catalunya Nord, en termes generals no tenim llocs d'encontre, eh, més aviat al contrari, més aviat totes les opcions de les comunitats, dels partits contraris al desplegament del català, eh, tendeixen justament a anar creant institucions que coarten o que deslliguen aquesta realitat. Amb això és amb el que ens hem bellugat. Per això dic que el llibre és molt valuós, perquè aquesta mirada integral sobre el conjunt del domini, sobre el conjunt de la catalanofonia, tal com tu ho planteges, que és un nom que segurament quan li traiem les connotacions segurament acabarà fent fortuna, espero, com a mínim, com a mínim també m'agradaria perdre o tenir el nom de la cosa, perquè jo sóc d'aquella generació oi? Eh, que vàrem, ens, vàrem batejar totes aquestes coses, ens, vivi, ens movíem amb, comodi, amb, com, amb comoditat en el concepte de països catalans. I després el vàrem tenir que anar deixant eh, perquè hi, ja vèiem que hi havia una certa incomoditat darrere d'això, però no hem acabat de trobar el concepte que plega i probablement la primera cosa que hem de fer just, justament és tenir nom per la cosa, perquè si no tenim el nom difícilment acabarem sabent si parlem de la mateixa. Per tant, sigui aquest, benvingut, i si no, acabem-lo de trobar perquè segurament això ens ajudarà. Teoria i teoria eh, integral sobre aquest eh, triangle, jo diria que és l'aportació la, la, de fons que l'heu fet notar tots dos, eh, Isidor i, i, i Miquel Àngel, i que segurament amb el que, hem, amb el que heu dit ja, ja hi és implícit, però que segurament és el que a mi més m'ha cridat l'atenció, o més útil m'ha semblat de l'estudi que fet, que has fet. Sobre els quatre aspectes, eh, tampoc, tampoc, eh, tampoc els descriuré, perquè em penso a la gestió normativa, a la planificació funcional, és dir, sobre els usos, la planificació de l'adquisició, els models educatius i l'evolució de la comunitat, tu has citat les coses més interessants. Jo només fer notar que certament hi ha alguns conceptes que penso que és bo que avui els discutim i els convertim doncs, en, en, en motiu d'un cert debat en el sentit de, de prendre'ls prendre en consideració amb tot el que això suposa. La idea aquesta de la... Fas, una, fas un, un bon treball sobre, sobre el pluricentrisme, aquesta, aquesta, i fins i tot dius aquí en algun moment fa referència al normativisme barceloní, que s'hauria d'obrir una mica més a una, mica, a una més gran permeabilitat, dius. Bé, doncs és un element que tots plegats ens ha de, ens ha de, ens ha de posar en alerta, perquè jo crec que tu expliques molt bé les, els elements positius, però també els elements negatius que comporta aquesta realitat. I, i d'altra banda, proposes, com un dels grans arguments del llibre, evitar la fragmentació de l'espai comunicatiu, justament perquè dius en la mesura que que tu et fragmentes, no és per casualitat que tota la política de l'Estat va destinar a fragmentar, no és per casualitat, en la mesura que fragmentes, el que estàs, tu dius, estàs afavorint la llengua castellana, la castellà, l'idioma que disputa l'espai formal i identitari en molts dels països, pràcticament en, els, en el conjunt dels nostres països. Aquí en el conjunt de d'idees que jo el que et puc dir és que des de la lectura política na, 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 inciten a una reflexió que és necessària i imprescindible i em sembla molt útil, només per això ja t'hauria d'agrair el llibre. En l'àmbit de la intervenció amb usos eh, lingüístics fas una cosa utilíssima, que és aquesta diferenciació entre entre Catalunya, eh, la Catalunya Nord, Andorra i el cas d'Itàlia, eh, el cas de la Franja, el cas del País Valencià, situes cadascuna d'aquestes situacions, també això és interessantíssim. I aquí fas tota aquesta reflexió sobre el joc entre el dalt i el baix, que a mi em sembla que és molt interessant, també reafirmo una cosa que moltes vegades amb l'Ester estem treballant, que és tota tot la famosa feina dels, del, de les entitats de foment de la llengua del conjunt del territori. En tenim agrupades més de 150 eh, que fan una feina conjunta i que segurament en poden fer més, perquè és un element fonamental. Aquí sí que, per sort, mai hem deixat de treballar a nivell de concepte a països catalans o de concepte eh, comunitat eh, tal com tu la planteges i és un, és un veritable és molt positiu quan en les sessions anuals que veiem, que fem doncs el conjunt de, dels, dels presents tenen associacions doncs, del País Valencià, tenen associacions uh, illenques presents, etc etc. Per tant, aquí hi ha terreny per camí, per caminar i molt enormement positiu. Jo crec que tu planteges la, la necessitat de fer-ho molt bé. Sobre l'aprenentatge, l'aprenentatge ho has explicat, no cal insistir-hi i jo crec que el, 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 el tenen en aquest cas, amb molta més con convicció, segurament perquè nosaltres treballem des de la bona fe política, però jo diria que hi ha molta convicció en, alguna, en algun lloc de l'Estat, hi, ha, hi ha molta convicció sobre quin han de ser els mecanismes de, de, de treball permanent doncs, per fomentar doncs, aquesta divisió, aquesta conversió del català en una llengua estranya en, en, en tots els àmbits possibles de la, de la comunitat lingüística, de tots aquests impediments a l'espai comunicatiu en català, no és, no és estrany, no és estrany, no, no és casual doncs, que duri i perduri amb tanta insistència aquesta idea que les televisions públiques no puguin traspassar doncs, els seus àmbits, Si eh, tot això no és casualitat, fa massa temps que dura eh, i al darrere hi ha una estratègia de fons, de fons, contínua, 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 tant que em permeto dir molt sovint i ho dic amb absoluta convicció i sense cap eh, rubor, eh, que el, el, primer, el primer article de la Constitució espanyola famosa que no es pot canviar per res, que no s'incompleix des de fa anys, és justament l'article número 3, no? aquell article que diu que és missió de l'Estat eh, donar suport a la diversitat lingüística estatal. Aquest article fa anys que no s'està complint, eh, fa anys que es fa que justament doncs, el, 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 el contradiuen permanentment sobre la base doncs, de, de, de desplegar polítiques destinades a fragmentar, a dividir, a menys tenir, a menys prouar tot el que veu la, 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 llengua, la llengua catalana. La fase número dos és l'escola. Tu expliques molt bé la importància de l'escola. Em penso que en fi, és, un, és un element és un element clau i ho expliques no només en el cas de Catalunya, sinó en el cas dels altres, dels altres territoris i tot el que això, tot el que això suposa l'últim capítol, no em vull allargar, les reflexions que fa sobre les noves migracions, la veritat és que nosaltres, en l'àmbit de la gestió pública, política, hem treballat força aquests últims anys, l'àmbit migracions, perquè és un àmbit que el veiem, el tenim aquí, cada dia el veiem, hem treballat també una mica l'àmbit, tu no el cites, no, no sé si és que no li dones importància, a nosaltres ens ha semblat que la tenia, que és tot l'àmbit Tecnològic, tot l'àmbit de les noves tecnologies, que, perquè per, per aquí també veiem territoris de, tant d'oportunitat com de dificultat. No? D'oportunitat perquè certament els joves catalans eh, eh, tenen un àmbit de participació superior a la mitjana, o sigui, si en l'àmbit de la llengua estem entre les 100, doncs en l'àmbit de la participació, amb tot això estem molt per damunt. No? Això em fa pensar que alguna cosa positiva tenim en aquest territori però també és evident que això ens introdueix un altre factor de competitivitat que ja no és el castellà sinó que és l'anglès, no? eh, que alhora és un factor positiu en la mesura que estem en una societat on el 39% ja d'alguna manera té capacitat de comunicació amb llengua anglesa a Catalunya, eh, però és clar, també és un factor de competència en el propi àmbit. Bé, tot aquest joc, diguéssim, nosaltres hi dediquem... Ara, tu situes molt bé l'àmbit... Amb la, amb la directora general acostumem a fer servir l'exemple l'exemple següent, en els últims 10 anys han arribat, han, visc, han entrat han, han vingut a viure a Catalunya aproximadament, en algun moment tu cites una, una referència similar, aproximadament unes 800.000 persones, 780.000 persones, en 10 anys, això vol dir que pràcticament cada any, durant aquests 10 últims anys, una ciutat una mica més gran que Manresa, entre Manresa i Girona, s'ha dipositat, dipositat íntegrament a Catalunya. Cada any, pum, ha arribat una ciutat sencera i s'ha dipositat en el territori català. I tot i així, el català, tu ho expliques molt bé, en aquests últims capítols té una capacitat de, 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 de transmissió entre la llengua inicial i la llengua d'ús que és probablement l'aspecte més esperançador tu el cites i nosaltres normalment el citem amb la mateixa direcció perquè certament aquesta capacitat d'atracció és l'element més positiu cas català no és el mateix a les illes no és el mateix al País Valencià cites, expliques molt bé el cas andorrà. Bé, davant de totes aquestes coses eh, eh, jo personalment no, no sóc, no vinc de l'àmbit acadèmic, m'ho miro des d'una de lectura estrictament social i política, eh, tinc l'absoluta convicció, tu ho dius molt ben dit, jo ho dic eh, probablement d'una manera una mica més grollera, però tinc l'absoluta convicció que el problema que té la llengua és bàsicament polític. A Catalunya és bàsicament la llengua, a Catalunya i a la resta del domini, és bàsicament polític, és és gairebé és, és estrany eh, a les alçades que estem del segle XXI tenir que parlar amb aquests termes. Tenim una llengua que des del punt de vista de l'acadèmia o des del punt de vista de la voluntat social té doncs un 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 gruix important de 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 predisposicions, oi, a, a fer-la servir com una llengua de comunicació, com una llengua doncs de de cultura com una llengua d'ús social i de més, i en canvi doncs és una llengua que bàsicament s'ha d'estar defensant contra allò que teòricament és l'eina que la societat té per ajudar-la a construir en positiu, que és l'Estat, no? Estem en aquesta estranya i peculiar situació, l'Estat ja no només és indiferent, que mira, seria una virtut en el nostre cas, sinó que a més a més és combatent, no? És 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 combat la normalitat de la llengua. Eh, el que em fa ser esperança prou positiu amb el futur de la llengua és pensar que l'element extern és l'estat, l'element intern, que és la capacitat de la llengua per crear-se justament capacitat d'atracció i aquest trànsit entre... és prou fort com perquè malgrat tot això vagi tirant endavant una mica amb la línia de les últimes paraules que tu deies, no? Davant d'això, no em vull allargar, davant d'això jo diria que certament nosaltres ens vàrem posar fa un parell d'anys a treballar amb el que n'hem dit agendes, bàsicament per intentar remarcar les asimetries, perquè totes, tenen, totes són asimètriques i aleshores les polítiques públiques necessiten doncs, que cadascuna de les coses que algunes de les que ara diré tinguin el seu propi, el seu propi projecte, la seva pròpia lògica de construcció. Per això diem sovint que n'hi ha una d'agenda fonamental que és eh, llengua d'Europa, vosaltres ho heu dit fa un instant, no? i jo també ho dic sempre que puc, no, la nostra no és una llengua minoritària d'Europa, no és una llengua minoritària, no acceptem aquest paper, és una llengua mitjana, és la, desena, amb nombre de, la novena perdó, amb nombre de parlants a, eh, eh, a Europa, és una llengua que no té per què tenir cap diferencial des del punt de vista del seu estatus democràtic, en el sentit que tu deies i que dius el pròleg i que està molt ben plantejat, a Europa se la juga amb com, amb com aculli i interpreti la realitat del, del català, és, és una prova, és una expressió de qualitat democràtica, indiscutible, ho dius molt bé en la, en la introducció, per tant aquí ja, ja, a partir de del dia després de les properes eleccions, sens dubte, en el procés polític, sigui de transició, sigui és igual, hi ha d'haver-hi una agenda específica per Europa, i és, eh? hi és, hi és, i s'ha de fer encara més explícita. És evident que hi ha d'haver-hi una segona agenda, que és l'agenda que té a veure amb el conjunt del domini. És, és evident, nosaltres nem hem anat treballant. Segurament ara estaríem presentant un projecte, si no fos perquè hi ha eleccions properament, però en aquest context Uh, és evident que s'ha de fer un projecte també una mica simètric i en aquest projecte simètric hi ha una línia, de, hi ha una línia per enganxar-s'hi que és en el document, en el llibre blanc de la transició nacional hi ha una proposta formulada molt genèricament que se n'hi diu entesa per la llengua eh? i allà fins i tot fan referència en el model provat de la unió de la llengua neorlandesa citen ells uh, bé, això, aquesta entesa per la llengua que no té major no té major concreció en, el, en aquest document, el que sí em sembla, el que sí em sembla clar que necessita com a mínim dues o tres línies de convenciment que s'hauran d'aplicar. Una té a veure justament amb l'amplificació del que n'hi diem, faig un petit tiro una mica enrere, atès que és previsible que en els propers temps, anys, hi hagi unes certes asimetries polítiques entre uns i altres, Probablement, en aquest cas, caldrà inventar diferents estris que ens permetin anar sumant les realitats de cadascun dels, dels territoris. I probablement, en termes de Consell Social de la Llengua, haurem d'ampliar-ho al conjunt del domini. Probablement. No hi veig una gran dificultat. Ho tenim treballat i no és impossible pensar que això pugui funcionar. Probablement, des del punt de vista de la... De la, de la de l'impuls públic, eh, encara que sigui asimètric, però s'hauran de, de sumar organismes públics d'altres dominis en funció de com vagin les eleccions en una, en una mateixa línia de suport públic, probablement. I no pots comptar amb la és a dir, nosaltres hem fet alguns esforços per treballar amb, la, amb els governs i clar, ha estat impossible, però en canvi en determinades ciutats, en determinats altres organitzacions intermitjos és possible treballar. Per tant, aquesta simetria, aquesta confo, confabulació d'administracions públiques convençudes s'haurà de treballar, no hi ha res que ens ho impedeixi. I la tercera cosa és reforçar el, això que n'hi hem dit, tu, tu n'hi dius, el treball des de baix. Amb això tenim aquest precedent que abans hem dit, d'aquestes 150 organitzacions que treballant treballant en fons amb una mica més de sub, de recursos públics i amb una mica més de de continuïtat poden fer una una gran feina. Per tant, no acabo. Crec que el llibre eh és molt recomanable que tothom se'l llegeixi, almenys eh per mi ha estat eh interessantíssim fer-ho. Em dona moltes idees que, sol, que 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 solden, que donen solidesa conceptes d'aquests que vas veient, que vas interpretant, que vas intuint, aquí estan ben treballats, eh, i per tant jo crec que és un llibre que haurà de ser de referència per construir en aquests propers mesos, ja no dic ni anys, en aquests propers mesos, eh, una certa teoria general sobre com treballar desbordant els límits que ens vàrem imposar tots plegats en el context del que era eh, un model autonòmic, oi? Que per part dels que teòricament l'han de defensar no l'estan defensant, nosaltres que som una gent en general bastant bona gent l'hem anat, anat acceptant eh, quan ens l'han trencat des de fa temps i, i, i des de dalt i amb radicalitat. No? Bé, per tant escolta, el, el que em correspon a mi és agrair-te la feina agrair-te-la a tu, agrair-li a el, l'Igidor el, el, el els seus comentaris i el seu pròleg, que està, la seva introducció que està molt bé i com no, la institució doncs, per la seva aportació capdalt, fonamental i permanent doncs, al que és la llengua, el que és la cultura del país. Per tant, l'enhorabona, moltíssimes gràcies i la millor cosa que puc fer és recomanar a tothom que se'l llegeixi molt atentament i agrair-te amb nom propi i amb nom del govern aquesta magnífica contribució. Moltíssimes gràcies. Aplausos. gràcies, conseller. Moltes gràcies, a Isidor, a Miquel Àngel. Moltes gràcies a vostès per ser aquí. Crec que ens queda ara només sortir aquí fora, adquirir el llibre i llegir-lo ràpidament. Bona nit.